A la premsa. Males notícies pel món de l'esport en general i del ciclisme en particular. Toni Taulé ha estat sancionat per 2 anys per un cas de dopatge detectat abans del Mundial del 2010. Primer va ser Toni Colom, després Marga Fullana. I ara el damnificat és Toni Taulé. El ciclista de Santa Margalida ha rebut avui una de les pitjors notícies de la seva vida esportiva. La Comissió de Control del Consell Superior de l'Esport ha confirmat el càstig de 2 anys de sanció i supressió dels títols obtinguts per un positiu d'EPO detectat al control previ del Campionat del Món de Ciclisme en Pista celebrat a Valerup al març de 2010. Taulé no ha volgut fer cap tipus de declaració i té el cas en mans dels seus advocats, tot i que el mallorquí havia posat punt i final a la seva carrera esportiva, per la qual cosa la inhabilitació no l'afecta, està disposat a demostrar la seva innocència per netejar el seu nom i, de pas, el de l'esport espanyol.